¿Y esto que me dices que es en broma o en serio? En serio. Vale, Dios. Era el Zapatero, que diu que si el Constitucional tomba el sistema de finançament, ell no pot fer-hi res. I ens quedem sense molla, Castells. T'hauries d'inventar un pla B. Ja ho tenim. En sèrio? He convertit el telèfon d'informació, el 012, en una línia calenta. Sí, sí, castiga'm, castiga'm. Sóc la teva consellera. Vull que m'engarjolis i siguis el meu carceller. Què et sembla? És boníssim, no? No et sembla una mica sexista tenir una consellera en un telèfon eròtic? Tranquil, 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 que també hi ha posat gent d'esquerra, tu. Vull fer l'amor amb tu, barjau la banderota. Amb mi veuràs els trens de rodalies, sí! Si tu, en el benentès, que ens disposem a tenir un tipus de relació eròtica a distància, però, per què no, igualment satisfactòria, la finalitat de la qual és posar-se calent? Ostres! Pam, orgasme, i ja van quatre. Escolta, és una idea molt àduc, eh? Sí. Ui! Ai. Hola? Vols que et faci unes cabòries? M'estàs posant... no gens menys. Vols que et digui... ministro? Què vol que li digui ministro? Oiga. Aquests socialistes de la punyeta.